eth morralet invisible que mos acompanye ei plen de tot çò que mos han deixat e tot çò que auem de treballar. Què hi veiries tu? Amparo, quan Campi hagués llibre en aranès, que hi ha un clàssic, El Petit Prince, pensi en la importància de la llengua al nostre territori. La importància de la llengua també la importància d'haver material en que podem llegir en aranès, aprendre aranès, per tota aquesta importància que ha la llengua en la nostra identitat, en la nostra cultura i sostet en territori. Així, en 1976, l'associació dels terços ens llegérem l'Estatut de Catalunya i aquí no hi havia res que ens diferenciava del resto de les comarques de Catalunya. Aleshores digueren que nosaltres no votaríem l'Estatut de Catalunya si no se reconeixia la identitat del nostre poble, d'Aran. És veritat que al llarg de la història els pretzets que hauem i que els aranesos també hem estat lluitant i assajant d'arteny el que ens mereixem, aquesta identitat pròpia, la cultura. Tu que juguen has de saber que acabes de portar en cor. Això. I si vosaltres portats en cor, haràs el que sigui, està tirant de guant, perquè pensa jo a causa que la llengua, la cultura, ella era la nostra identitat. A més, ara no hi ha una situació tan crítica com avui amb l'aranès, però el que digui és aquest sentiment de pertinença. Jo penso que molt juvenil l'hauem, aquest sentiment de pertinença a la Val d'Aran. L'hauem de continuar encara, reforçant encara més, perquè encara que em marxesquem, que m'anésquem d'hora, jo que sóc d'hora, me sentisc més aranès que ja més, inclús quan sóc d'hora de casa. Era manera, a través de la lectura de la cultura i de la llengua. La llengua i la cultura ens serveix per què? Perquè hauem ara autogovern. Aquest és un tema important, en la institució, en l'autogovern. Passa també tot a juvenil que ens hem de creure en la institució que hauem. Ara que has dit. Ens hem de creure en aquesta institució perquè realment era que ens da la manera d'autogestionar-nos. És veritat que hem un territori que, per el que diem, per la cultura, per la identitat, per la llengua, tenim un territori diferent. Diferent i únic. Diferent i únic. Al final, que hi hagi diversitat lingüística, per exemple, com a en la Val d'Aran, és riquesa. I això és tot per què? Perquè hi ha aquestes barreres geogràfiques que ens han preservat de tot el que ens han aïllat un xinyau de munta que conservesquem la nostra identitat. El Consell General pensa que també administrativament haurem d'haver els nostres recursos perquè d'aquesta manera la gent que viu en la Val d'Aran pugui haver molt més recursos i poden viure de millor qualitat de vida molt millor. Ja que hem aquesta sort que hi ha institució que hi pròxima, perquè realment és força fàcil d'apropar-se al Consell o a un ajuntament, no com en d'altres grans ciutats, on d'altres territoris que realment també és un apartadi, que no hi ha aquesta institució que hi tan propeu. I també, com te diria, que aquests elements, la cultura, la identitat, la llengua, són elements de cohesió. Aranès no hi ha persona que hagi nascut així, aranès hi ha persona que treballa així, viu així, on dia no viu així, més aranès i amb tutti, no? Sabes també el que ens cau a tutti nosaltres, a tutti els aranesi? Ell ensenyar-les a estimar la nostra llengua, la nostra cultura, el nostre tot, estimar també el coneixement. Han de conèixer. Jo penso que hi ha millor present que ens podem deixar vosaltres a nosaltres, el millor present que podem deixar a nosaltres als nostres fills. El poble aranès ha estat tot temps, era voluntat d'este. Nosaltres hauem acrò. Dignitat de poble. Però penso que aquests dos objectes haurien d'anar els dos lagans de Morralet, perquè són tan importants com Araute. Sí. Així metem la identitat i la dignitat. I així metem la cultura, la llengua i la raó d'este. Perfecte. Què més portam en nostre Morralet?